Normalment els actes es comencen agraint a la gent que, no, que els ha fet possible, que ens ha ajudat. Estem aquí a casa del Col·legi d'Arquitectes i volia agrair-ho especialment a ells i després a la gent que ha provocat aquest acte i és a Sols Costa Daurada. Em sembla, jo que no pertanyo cap de les associacions, no soc arquitecte i soc simpatitzant de les causes, de moltes de les causes de Sols Costa Daurada, però no hi estic dins. M'agradaria dir una cosa a títol personal i té a veure amb la importància que jo entenc que té aquest acte, que va fins i tot més enllà del que tractarem. I el que tractarem és important. Estem parlant de la platja més propera, més vinculada a la història de Tarragona. Per què dic que aquest acte és molt important? Per les bones paraules d'una persona que jo admiro molt, que és el Toni Puig. El Toni Puig és un gestor cultural que va estar en els canvis profuns que va fer Barcelona en l'època de les Olimpíades i és un expert en això, gestió cultural i en cultura. I parlant de cultura, diu, la cultura és sempre idea, valor, estil, mentalitat. És sentit, és símbol, somni, el que hem de ser, el que ens esforcem per viure, per sentir, per comprendre, per conèixer. Això implica esforç personal, voluntat, sensibilitat i comunió. Les ciutats, els països, viuen, creen quan aposten conjuntament des de i amb els seus ciutadans per horitzons de més humanitat i no sols de més consum. Som, encara que semblem entestats en voler oblidar, homo simbolicus, homes de cultura. Podem dissenyar com volem viure i conviure, creativament i activament o passivament i domesticats, en cohesió o en enfrontament. Cultura no és només els quadres, els llibres, la música, els debats, el teatre. És especialment el que diuen, el que transmeten aquests quadres, aquest teatre, aquestes músiques. Idees, propostes rotundes de vida. En definitiva, valor cívic. Per tant, qualsevol moment que nosaltres estem trobant-nos per debatre, per confrontar idees, per imaginar futurs, crec que és un dels actes de, jo diria que d'alta cultura. No? Encara que avui no estiguem en una òpera, que és el que normalment considerem en aquest sentit. Passo a presentar-vos la gent que ens acompanya avui. Al final de la taula trobeu l'Alicia Escudero. Ella és l'exconsellera de Greenpeace a Espanya i coordinadora del grup de Greenpeace al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. És portaveu de la plataforma Sols Costa Daurada i professionalment es dedica al coaching executiu empresarial. Al seu costat està el Joan Díaz. El Joan Díaz és enginyer de camins, amb experiència professional en grans empreses de construcció. És activista, un activista molt vinculat a la recuperació del curs del riu Gaià en el seu tram baix. És portaveu de la plataforma Sols Costa Daurada en representació de la grup de Sínia. Té experiència en el món públic, ha estat alcalde del Catllà i després ha fet un gir complet de la seva vida i actualment és professor de secundària. Al seu costat està el Saúl Garreta, és arquitecte en l'àmbit de l'edificació i l'urbanisme. És director de Garreta Arquitectes, amb més de 20 anys d'experiència en l'àmbit de l'arquitectura pública i privada de Catalunya. És impulsor de projectes amb un reconegut impacte social, com la recuperació del poble abandonat de Solanell i la creació de la cooperativa que el tira endavant, o la transformació de la fàbrica de la transició del Catllà en habitatges i en règim d'habitatge cooperatiu. I, per últim, al meu costat, tenim el Rocío Jiménez, que és arquitecte, és fill de Tarragona. Una cosa que m'agrada molt del seu currículum és que és nascut a la Via Augusta i va anar al Col·legi del Miracle, és a dir, que coneix des de fa molts anys del que parlarem, i és un gran coneixedor no només pel fet de ser veí, per haver-hi crescut, sinó que ha treballat molt en tot el tema de la façana litoral i quan estava de soci amb el taller d'arquitectes del Ricardo Bofill va ser el responsable, el coordinador, que va tirar endavant la redacció de la proposta de soterrament de la línia del ferrocarril al seu pas per Tarragona.
És a dir, que de la façana marítima ens podrà explicar forces coses. Actualment és arquitecte al Municipal de Tarragona, però val a dir que en aquest debat hi participa a títol personal, és a dir, que les opinions que sentireu són les seves, en cap cas les de la institució. Per començar, us demanaré que cadascú de vosaltres feu una resposta molt ràpida a la pregunta que us faré, i després ja la desenvoluparem. Però com us imagineu la platja del Miracle, la punta del Miracle, d'aquí 20 anys? Amb l'aparcament cobert o sense l'aparcament cobert? Sense l'aparcament. Joan? Sense l'aparcament. Sense l'aparcament, però potser algun vestit de l'aparcament. Sí, jo crec que sense l'aparcament i amb una accessibilitat molt millorada. L'aparcament es va construir ara fa 20 anys, com passa el temps. I fa 8 anys que el tenim tancat per deficiència i són algunes de les dades fonamentals que hem de tindre de... L'aparcament va costar, en la seva època, la venda de fa 8 anys, 8,4 milions d'euros. I una dada que a mi m'ha semblat molt interessant és que, això es comença ara, no, surt l'exposició pública el 1997 i no va rebre cap oposició. És a dir, en la ciutat de Tarragona, el que era de Tarragona, que en bona part som nosaltres, quan aquí hi ha persones que hi ha molt jove, però no es pot que ja hi érem, això ens va semblar millor o pitjor, però no hi va haver cap oposició. És a dir, que una diferència fonamental entre aquell començament i ara va ser una gran durada. La gent que està interessada en parlar d'aquest futur i la gent que tenim a la taula que l'opinarà i que ens explicarà. Jo podria començar a preguntar a tots els senyors com tu vas assistir a la construcció d'aquest aparcament. Què és el que hi havia al darrere? Quina idea de ciutat hi havia al darrere per construir un aparcament d'aquest tipus? Jo vull entendre que el raonament que hi havia al darrere d'aquesta actuació era un plantejament legítim, diguéssim, que és de superar la barrera arquitectònica que suposava la barrera física que suposava el tren, i aquesta plataforma té la, diguéssim, la vocació de poder continuar i fer d'enllaç sobre el que serien les vies del tren, encara que va quedar, diguéssim, sense completar aquesta funció que li donava o que la justificava plenament. Sobre el tema del que és la plataforma en si mateix, el col·lectiu d'arquitectes tenim molta responsabilitat. Tu molt bé has dit, no va haver-hi cap tipus d'oposició o d'opinió ciutadana a aquest respecte. Però és que la plataforma té un primer part. I això s'hi deu. Jo crec que és una actuació que potser va néixer amb bones intencions, però que ha arribat a una situació de fracàs. Sincerament és així. Penseu que la Tarragona de llavors és diferent de la Tarragona d'ara? Jo crec que sí, que ho veiem molt fàcilment amb el tema del que ha suposat la cultura del vehicle privat. Hi ha hagut un canvi molt substancial amb el que suposa l'impacte respecte al que és la convivència, la qualitat de vida entre la ciutat, els temes de salut, etc., que hi ha hagut un canvi radical en quant a actuacions que fonamentalment estaven dirigides al tràfic rodat i a donar-li facilitat al tràfic rodat, o una nova sensibilitat que comença ara de pensar més en la gent i ja d'equiparar, diguéssim, aquesta, diguéssim, la falta d'equilibri entre l'espai i l'ús que fa d'aquest espai el vehicle i l'espai i l'ús que fa d'aquest espai al ciutadà
està feu. Aquest reequilibri és el que jo crec que està posant molt en l'evidència i la incoherència de tindre aquell tremend aparcament en un paratge natural. Clar, perquè estem parlant al final d'un aparcament. I si feu memòria, que ja teniu una dada, resulta que aquesta ciutat durant molts anys, i durant els anys que hem dit de França i d'una carta de línia econòmica, fonamentalment una de cap aparcament. Així com altres ciutats, com va fer aparcament, però van ocupar més, aquí de la carta, i per ells culturals. Nosaltres estem ara remodelant, però amb el mateix edifici, jo diríem que amb una escassa ambició, si comparem amb ciutats del voltant del sud de França, el nostre model de Sant Bartomeu. I en canvi, comenceu a comptar quants aparcaments hem fet. A tot arreu, hem excavat la ciutat, hem fet la gran ciutat dels aparcaments, i a més amb un fiasco molt important com el cap al aparcament de Sant Bartomeu. Jo pregunto, alguna cosa que va a Tarragona, per tal d'un aparcament? Avui no. Vull dir, coincideixo completament amb el que diu, no? La diagnosi de que avui, la Tarragona d'avui no és la Tarragona de fa 20 anys i el vehicle amb crisi climàtica claríssimament i efectes del carboni, vull dir, anem cap a un altre model de mobilitat. Per tant, el que hem de fer és desincentivar el vehicle privat i afavorir el vehicle públic. Llavors, vull dir, les coses són el que són. Jo no vull pensar que la gent de fa 20 anys, perquè fa 20 anys no vivia aquí, però probablement si hagués viscut aquí m'hauria trobat el Mamotreto, que és una mica com coneix la gent a l'estructura famosa, perquè tampoc m'acostumava a llegir tot el que es publicava, que sortia informació pública, aviam si m'agradava més o menys, en aquests moments. Era menys activista que ara i probablement m'hauria passat per alt i el resultat hauria estat el mateix. Però avui en dia, tornant a les condicions de contorn, no són les que hi havia fa 20 anys, i per tant, jo entenc que algú pugui defensar que allò és un balcó al mar, molt desafortunat des del meu punt de vista, perquè la platja el que ens suggereix és llum, són espais oberts, amplitud, i allò és un forat resclosit. Jo penso que si alguna virtut ha tingut mai allò, ha estat el pis de dalt, el pis de baix. Però avui en dia, amb les condicions amb les que ens trobem, i el vehicle privat, insisteixo, doncs farem tots un canvi, ens agradi o no ens agradi. També hem d'anar a un altre model o ens carreguem el planeta amb dos treballaris. Per tant, un pàrquing té menys raó de ser que mai. Per tant, doncs... Aleshores, Alicia, com t'imagines que hauria de ser aquest pàrquing? Bé, jo aquí només puntualitzava el tema de la mobilitat i que comentava el Joan, que estem molt d'acord tots amb el mateix. A l'aparcament és una exclusivitat, una prioritat al que és el vehicle en comptes de les persones, realment és problemàtic que pensem més en el que fem nosaltres mateixos. Perquè el que són la mobilitat, els cotxes, s'ha de canviar. És un 70% perquè contaminem en una ciutat de caire amb l'efecte d'hivernacle, els casos d'efecte d'hivernacle i de cara a l'emergència climàtica, que la tenim aquí, tots ho sabem, i ho hem viscut aquests dies, i per això estàvem davantada que ha fet aquests dies una normal, això ja ho sabem, que és canvi climàtic. Tot això que volem i que ens agradaria, que m'agradaria millor com Tarragona, que som tota la vida, que també ha anat a la fira, ja també ha anat a tots vosaltres, i que ens encantava anar allà i sociabilitzar per aquí i passejar per aquí. Veure que hi ha llocs de fum, el Mamotreto, de ciment, que no ens serveix de res, que l'únic que fa és un lloc de foscor, de brutícia moltes vegades, de botellots i de coses així. Volem naturalitzar aquesta platja, que hi hagi un espai que pugui anar, que pugui passejar, o és més o menys com el gos de la Marquesa, que pots anar i caminar, i tenir aquests camins per poder ser inclús, perquè no, sempre a sos costa de vegada, però s'ha pensat molt, que hi hagi un lloc de pícnic, com a llibre, per exemple,
passejant amb la bicicleta, anar caminant, anar corrents, però no amb una amiga. No volem aquest parc, i jo com a Tarragona també vull aquest parc, vull anar, vull gaudir d'unes dunes, com tenim a la platja llarga, d'una renaturalització del paisatge, de tota aquella zona, i poder passejar tranquil·lament. Això és el que m'agradaria i crec que amb els d'aquí. La Tarragona és mirable, i seria bé que tinguéssim alguns corredors que es poden il·lustrar, però evidentment està la platja de Tarragona més enllà de la muntanya que marcava les embarcacions, que ara tenim el port i la de l'Estadari, aquí cal una platja molt important, aquí va desembarcar el Mercè, per exemple, la Lluïta, i va fer una platja molt important amb el centre del Francesc, però si s'escapava, una sèrie de tres temàtica, podria anar a la zona, els rius, intentant arribar als ciutadans, per tot els carrers, i no sé per què podria estar per la casa. Però per ser el nom, que no ho sabeu, però no cal veure el miracle de l'Hipocalusió, sinó que els historiadors han fet real, a part d'aquí el nom d'Ileta, que tot el montícul del darrere, alguns fins i tot consideren que la resta de l'amfiteatre feien de mirador sobre la platja per controlar-lo. I era la primera de parlar de quina miracle que la gent té veure amb el lloc on mirar. És una platja que si ara poguessin veure les fotografies que jo he seleccionat al dia, que era la platja on baixava la gent a la platja. En Espanyol, els primers anys, la platja més fàcil per anar a la casa de Tarragona, era el viatge de Tarragona, no? I que era el que estem aquí, i que era fàcil de baixar, no? I podia deixar a peu. I tenia un nom conservat, un cert que evidentment el formigó és molt difícil que cada vegada està molt bé l'aturador amb el formigó. En aquest moment, depèn del que fem, penseu que si una part del miracle pot continuar sent un símbol per la ciutat? Segur? Sí, segur. Segur que el que està clar... El que està clar és que ara no ho és. O sigui, hi ha coses... A mi no m'agrada sempre ser pessimista i coses perquè estan malament, que és normalment el que ha fet molt, no? Critiquem tot, no, hi ha coses que estan molt bé, tot el passeig que s'ha fet, aquella passarel·la que s'ha fet a prop de l'estació doncs ha funcionat prou bé, que era un tuit molt crític, però hi ha coses que funcionen, però allò no ha funcionat mai. O sigui, allò realment és que no té cap valor, i menys cap valor representatiu de Tarragona, ni de la Mediterrània, i és llum, que és costa, no? Que és aquest anunci, no? Estrella, que diguem, no? Però això és que no representa, crec que ningú es pot sentir representat. Jo volia comentar això ràpidament, quan parlem de símbols, jo tinc una anècdota personal molt emocionada amb això, perquè aquí hi ha dos xiringuitos, que eren de la tia Maria, que l'àvia era la germana del meu avi, i el tio Carlos. El tio Carlos va anar a fer fortuna a l'Argentina, i no se'n van sortir, i la tia Maria, que era siciliana, i de Ràmina, se'n va anar a buscar-lo i va muntar en xiringuito, i tinc moltes anècdotes familiars de fer allò. Allò era família, no era la família, era la família de Tarragona que anaven allà a fer el que comentaves tu abans, en un lloc, en una zona tímic, i era una altra Tarragona, però doncs molt entranyable, i que realment allò marcava un paisatge, com a llàstima que puguin veure aquelles fotos, perquè m'ho recordant moltíssim, jo recordo de petit, allò, segurament avui en dia no passaria les mesures d'higiene, però realment era una passada, no? Però tots recordem, ens fèiem adolescents i anàvem allà per Sant Joan, els concerts de diversos grups, un o molts dels pets i això, no? Llavors, sí, ràpidament, però símbol, clar, allò era un símbol, era la platja de Tarragona, ara no. Llavors, l'altra cosa que volia explicar, una altra anècdota personal, que ja parlarem de temes més tècnics, una altra anècdota personal és que si el tema dels cotxes sí, no i tal. Bé, jo penso que tampoc hem de fer tots la queixa com a sistema, sinó el que hem de fer són accions individuals. I a mi, suposo per la quinta de 50 anys, em comencen a vegades amb alguna xerrada aquí i allà, i ostres, dic, al final tot són coses relacionades amb projectes d'impacte social, que busquen reequilibrar el territori, doncs donar alguna solució, encara que sigui petita l'emergència climàtica. Jo vaig amb un 4x4, que és un Mitsubishi, per allà a la muntanya, jo sol, tal. Me'l vaig vendre, pim-pam, vaig posar-ho a la poble, demà el vaig vendre. I
primer busques cotxes elèctrics, aquest, l'altre, tal, no sé, és massa car, massa barat, no sé què, plan moves, segur que molts d'aquí ho hem fet. Fa tres dies la noia em deia que intentarem no comprar un segon cotxe. Ara portem els dilluns demanant la pintura, amb les munyes, vivim a Cala Romana, la portem a l'autobús. I és un exercici molt complicat, perquè soc d'aquells que pim, pam, arriba un 10 minuts. M'està costant molt, però el que convido una mica és que passem a l'acció, perquè l'única manera, i no sol per la contaminació, perquè diran que ara amb l'hidrogen tot això serà miraculós, no, és que ens roben l'espai públic d'aquella ciutat romana, no? Que és, sí, que és el símbol de Tarragona, ens roben aquest espai públic del fòrum, de l'Aura, no? I bueno, és una cosa que és bastant evident, més amb el públic, però aquest tema és que els que són connectors bons per als cotxes no ho són per les persones i no ho són per als animals. Ja tenim un problema d'emergència climàtica i també de biodiversitat. Però no m'he preparat massa la xerrada, però el dia sí que me n'hi vaig anar i vaig passar cap al baix, me la vaig mirar de costat, me la vaig mirar a l'altre i és desmuntable, no derruïble, és desmuntable. Vull dir, tenim una sort immensa, si ens ho plantegem, doncs que normalment les estructures, aquí hi ha una bona part de prefabricar, no? Hi ha unes vigues que posem una mica tècnics, hi ha unes vigues hiperestàtiques que aguanten unes lloses prefabricades. Normalment les estructures sobre el prefabricat, si munta una lloga de compressió, s'arma i es formigona i llavors és un problema desmuntar. Però és que això és un mega, no? Vull dir, l'únic que hi ha in situ són les columnes i les llaçades hiperestàtiques. Tot el demés, vull dir, si us poseu a sota el pàrquing, vigilant que no es caigui alguna cosa al cap, doncs caureu al cel. Vull dir, entre cada dos prelloses es veu tranquil·lament la llum, vull dir, que està recolzat. Vull dir, és que una estructura tan fàcil de desmuntar no la trobaria. El normal, com a dir, és posar unes vigues, unes prelloses que t'han encofrat perdut, muntar una armadura a sobre i fer una capa de compressió. I a sobre fer-ho bonic i pavimentar-ho alguna cosa. En aquest cas, és que, vull dir, és posar una grua en un costat, uns trailers i anar traient peces i que vagin marxant. Sí que ens quedaran les sabates de les piles que estaran, les piles són in situ, i aquestes grans llàceres, avui en dia, tampoc cal de moure-les in situ. Es fa uns tants amb fil de diamant, amb unes dimensions que siguin raonables per poder-ho transportar, o vull dir, estem al col·legi d'arquitectes, segur que li trobaria una utilitat. Com a plataforma i de forma molt embrionària, el que dèiem és, aprofitant aquest prefabricat, si es pot, vull dir, tot això s'ha d'estudiar, no? Però tenim la directiva Rogelios, és un expert, no? Tenim una trinxera bestial, des de la platja de la Navassada fins a la platja del Miracle, que potser, i poso potser, per moltes cometes, no? Però podríem mirar d'aprofitar part d'aquesta estructura per fer una cobrició. Què guanyaríem? Doncs permeabilitzar la ciutat cap al front marítim, obrir la ciutat al mar, no? I penso que Barcelona, el 92, sí que té un èxit, a part de la repercussió de les Olimpíades, és obrir la ciutat al mar, no? Estem parlant de recuperar un espai, doncs que ara, vull dir, això no és un debat, perquè estem tots d'acord, no? Llavors és un debat bastant ampli i va dir que va bé. Però va dir que els organitzadors van intentar trobar el punt. Va intentar buscar una postura, però doncs no ens en vam acabar d'en sortir, no? Jo en qualsevol cas el que dic és, si desmuntem això, no? Estem guanyant un espai renaturalitzat, que potser no cal que sigui el bosc de la Marquesa, eh? Vull dir, allà hi pot haver un carril bicicleta, un vial d'emergències, els xiringuitos, i si pot fer una mica de zona esportiva, plantar uns pins pinyoners perquè hi hagi ombra, vull dir, es tracta de recuperar un espai més amable, més natural per la ciutadania, però a més, i torno a dir,
que és una primera idea que se'ns va ocórrer, no? Com podem reutilitzar aquest material per no mirar de demoldre'l, que a més a més no hi ha cap necessitat. Insisteixo que és molt fàcil de desmuntar. Si poguéssim tapar part d'aquesta immensa trinxera, doncs estem guanyant espai públic, perquè doncs, a part de permeabilitzar, allà es pot fer, no sé, una plaça dura, no? Perquè estem parlant de peces prefabricades, se'n muntaria en un altre lloc, però una plaça dura, que és una tabaia sobre el mar, sobre la platja del Miracle, que si podien fer, no sé, un quiosc, no? I fer-hi un sartet a l'estiu, o... Vull dir, que possibilitats n'hi ha, no? El que no tinc cap mena de dubte és que és desmuntable. I parlaves de quartos, no? Ara hem fet algun exercici això d'enginyeria ficció, no? I el que més, així com el que s'ha publicat és que rehabilitar-ho costaria 800.000 euros, això és el que va sortir en premsa, per bastant menys de la meitat és desmuntable, va? Perquè hem fet diversos exercicis, diversos escenaris, i tots són coincidents. No en la xifra, però de poc ens estem movent, en tots els casos, menys de la meitat de primers. Si el moderador ho permet, m'agradaria tornar al debat una mica, sortir de la part tècnica tan concreta que cobra realment que es facin els estudis, que donaran, diguéssim, a la solució a la tèxima. Jo crec que efectivament el debat no està posat perquè tothom està estem aquí tot d'acord en que allò seria millor que no hi fos. Llavors és la premissa més important, però sí m'agradaria tornar a la pregunta que havies fet al principi i que trobo molt interessant, de dir, escolta, el Miracle pot ser una platja simbòlica, té capacitat per devenir un símbol dins de la ciutat. I jo crec que això no s'ha insistit prou i no s'ha sabut valorar el que és. Nosaltres trobem una platja que fonamentalment és una platja urbana. La tenim a tocar de la ciutat, que està sota del balcó del Mediterrani, és aquella platja. És una platja de ciutat. Però una platja de ciutat amb unes condicions extraordinàries. No hi ha cap platja que tingui l'amfiteatre romà sobre la sorra. No hi ha cap platja que tingui a l'extrem, diguéssim, est, un morrot verd que s'estén fins al mar Rosselló amb unes possibilitats de ser un entorn, diguéssim, naturalitzat impressionant a l'interior o amb la, diguéssim, amb la consciència de que és una platja urbana, és una platja de ciutat, però amb unes condicions que merita realment fer una reflexió sobre com s'ha de transformar aquell espai. Estem tots d'acord en que el concreto, la plataforma, allò no ha funcionat, ha estat un desgavell i que el millor és que desapareixi. Però no podem obviar la reflexió necessària de trobar una bona solució per a la transformació integral de tot aquell altre, perquè les condicions de la platja, ja dic, no s'acaben amb el concreto, sinó que arriben fins a la passarel·la del port, a l'amfiteatre, al pas que pugui haver-hi sota el passar a Mòdes, i aquest gran final, que jo crec que és realment el puesto que pot donar la solució a tot l'exocat, és la possibilitat de poder generar amb aquest final un parc del Miracle, que sigui realment aquest equilibri entre els elements urbans i els elements naturalitzats. Efectivament, el Miracle no serà mai al bord de la Marquesa. Això és una evidència. Estem a la ciutat. Per això no vol dir que no s'aprofitin les condicions tan favorables que té amb els morrots, amb els dos fortins i la pineda que hi ha darrere i tot aquest espai. I per això jo crec que és important fer una reflexió més global. I la solució tècnica de si es desmunta, si és car, si s'ha de mantecar o s'ha de mantecar o aquest tema, estem tots d'acord que el que ha de sortir d'allà és que no estigui, però també no ens podem quedar únicament amb el moment amb el punt del desmuntatge o de la demolició. S'ha d'entendre que la solució de la platja del Miracle té més condicionants que únicament el Maldreto, i un d'ells que parlava abans amb el Raül, important, és l'accessibilitat.
un dels elements que ha provocat la marginalització d'aquesta platja és que és difícil d'accedir i això s'ha de solucionar. I això no és que estigui al concret o on estigui, sinó que falta aconseguir una transparència, una possibilitat de poder travessar la barrera que suposa el ferrocarril perquè la platja sigui accessible des de la ciutat, que és el seu objectiu final i que és la seva lògica que ha de tenir. Aquesta accessibilitat amb la passarel·la que es va construir, no? Costat de l'estació, suposo que s'ha vist millorada. I només veure com s'utilitza, no? Doncs creu l'encert. Suposo que us està pensant només, no? En l'altre costat. S'ha parlat, diguéssim, però s'havia fet la reflexió de les discussions que hi havia hagut i amb les negociacions que hi ha hagut amb l'Estat, amb la implantació del tractatiu, que l'accessibilitat, o sigui, o que la... la irreversibilitat que suposava la construcció del tercer fil respecte al ferrocarril hauria d'anar compensat com a mínim en tres passarel·les. És la que ens ha de donar realment la capacitat de poder arribar a la platja des de on arribem ara, des del Poxicat, però s'ha de donar una solució a que des del balcó, sigui com sigui, s'ha de trobar la manera de poder arribar a baix. Hem d'arribar a la platja des de les escales que passen al costat de l'amfiteatre i que van a parar a la plataforma del mes del Bisbal Xucarena i després s'ha de trobar la solució que aquesta ja estaria més integrada en el que seria el Morrot i la part final del parc perquè des d'allà també sigui fàcil també l'accessió. Jo crec que un dels elements que llàstima, efectivament és una llàstima que no puguem tenir aquí les imatges, però un dels elements més interessants que he vist de la proposta que té la plataforma és una actuació molt valenta, que en el seu moment ni des del despatx Bofill vam ser capaços de fer-la, ni després l'hem sabut trobar una solució, que és d'eliminar el tràfic de cotxes a través d'aquesta part verda. No? A partir del mestre Benagas, el cotxe és màxim i tenia aquest espai lliberat. Jo crec que això és un gran encert i que ens dona una pista de per on han d'anar les actuacions que no es poden limitar únicament a desmuntar el cotxe, sinó que han de donar una solució molt més integral de tot aquest tema. I sí, s'hauria de dir... Jo no em resisteixo a preguntar-te com a expert en el projecte de cobriment de la via. Això és possible? Es podria arribar a tirar endavant? O hi ha entrat la pena? No? El projecte, diguéssim, de soterrament, el cobriment no és possible. No és possible per les edificacions que tenim i per el que suposa, diguéssim, fer encara més complicada aquest travessament que tenim sobre. Jo crec que la solució, ja ens desviem d'aquest tema, no? Però la solució ferroviària no passa per aquest tema, passa bé per el soterrament que es va proposar en el seu moment, que era un soterrament molt modest, anava exclusivament des del pont d'Armes fins al Recolí. És un escassament 3 quilòmetres, no arribava més. Però jo crec que la discussió d'aquest tema passa per una assignatura que tenim pendent, que és la de, primer, aconseguir la separació dels tràfics ferroviaris, o sigui que mercaderies vagin per una banda i els viatgers vagin per una altra, perquè tenen condicions tècniques molt diferents, uns poden pujar unes pendents que els altres no poden, uns tenen uns condicionants de perillositat i de soroll i de material rodant molt rústic, que els altres no tenen, i jo crec que aquesta seria, diguéssim, és una assignatura que encara no m'ha arribat a fer. Abans de parlar de que, com és, passa tot arreu, i com aquí arribarà, igualment vulguem o no vulguem, potser nosaltres no ho veiem, però acabarà arribant, les mercaderies s'han de passar per fora de la ciutat. Això arribarà perquè és de sentit comú. Però disposar d'una plataforma de mobilitat que pot ser reconvertida en elements molt més amables, tipus tramvies, coses aquestes, també és difícil de renunciar i seria una mica idiota fer-ho. Per això volia dir que la
discussió aquesta de si soterrament o no soterrament té més implicacions. Té més implicacions. I el primer pas és aconseguir la separació de gràfics. Aquest és el primer. Ah, sí, que hem de tornar a parar. Per tractar aquest tema, en aquesta ciutat se'ns acumula la feina, no? Perquè també el món va molt de pressa. Aquí no? Hem parlat d'emergència climàtica, de... són coses que jo em dedico per temes professionals, per temes de mobilitat i llegint els experts te n'adones que si seguim immersos amb un pensament màgic, només l'emergència climàtica està relacionada amb la crisi de combustible. Ara se'n comenceu a donar quan diu el dipòsit del cotxe. No? Doncs, clar, això només ha fet que començar. I la idea aquesta de que substituirem els cotxes de combustió per cotxes elèctrics, qualsevol expert una mica assenyat diu que és impossible, que no podem substituir una cosa per l'altra. Que no podem seguir amb el mateix modus de vida que seguim, però senzillament no, traspassant energies renovables. Que ens preparem per situacions en les que tindrem la meitat de l'energia disponible que tenim ara. Que el petroli barat s'ha acabat. I això té molt a veure amb el que hem comentat abans de la fi del cotxe privat. Això ens costa molt d'entendre i per això feia la reflexió de que quan es planteja l'exposició pública aquest aparcament estem tan dins d'aquesta cultura del cotxe que ens agradarà més o menys però no ho veiem com ara ho veiem. I per tant, en aquest moment, anar amb cotxe o no ja no serà una opció personal, és que costarà anar amb cotxe. En relació amb la bicicleta, jo que sempre m'agrada intentar una bicicleta, fa uns anys a mi m'hauria agradat que el meu ajuntament em tingués en compte com a ciutadà. No? Era una opció. En aquest moment no és una opció. En aquest moment és una absoluta necessitat. I això ens costa encara molt a l'euro. I vivim, com us deia, no? Amb aquesta mena de nova religió de que la tècnica ja ens solucionarà. Necessitem la tècnica, si no, no ens sortirem. Però la tècnica no pot anar més enllà dels límits biofísics del planeta. No? No pot contravenir la llei de la termodinàmica i, en canvi, l'economia sembla que està disputada. Perquè, permeteu-me, jo he fet aquesta reflexió perquè has tret no, molt bé quan parlaves de com t'imaginaves la mobilitat en aquest espai. I ja tenim molts exemples d'altres ciutats on han sigut valents, com deies tu, en aquest sentit, i un espai com aquest, absolutament urbà, un espai de relació amb la natura. Fixeu-vos que quan anem a la platja és el moment en què nosaltres com a societat estem de manera més intensa en contacte amb la natura. Més que si fem fins al Pirineu, perquè anem descalços, no? Estem tocant la sorra, no? Anem mig despullats, no? O en alguns casos despullats del tot. No? Et toca el sol, no? Et banyes amb l'aigua. És el moment de posar contacte més directe amb els elements naturals. Per tant, que una ciutat pugui gaudir d'una platja, entre cometes, el més natural i urbana, però el més natural possible, la mobilitat hauria de ser coherent amb això. I per tant, com m'han dit molt bé aquí, jo m'imagino una via de servei per on pugui baixar l'autobús, evidentment, i la seria a peu. La ciutat del futur haurà de ser molt més caminable, haurem de caminar més i caminar més. L'altra revolució que haurem de fer probablement és la del temps. Per segur deia, no? Sempre vaig amb el seu plantejament, no? Sempre va dir, oh, aquí 5 minuts, aquí... Quan tota la societat, tots els models econòmics organitzen el temps d'una determinada manera. El nostre ens l'ha accelerat, no? Moltíssim i fraccionat moltíssim. Si realment canviem de societat i ho hauríem de fer, o de mòduls, haurem d'organitzar el temps d'una altra manera. I vol dir que aquell temps que ara consideríem perdut per baixar la platja, realment sigui un temps guanyat. Perquè, no? Treballaràs la ciutat, treballaràs per fer una cosa, no? No? T'ajudarà a relaxar-te, etcètera. I quan parlàvem de símbol, jo crec que el tema del símbol, perquè jo no sé què us sembla a vosaltres, però obro un tema però per tancar-lo directament, només com a exemple. Quan a mi em pregunten sobre la seguidosa, què feia la seguidosa, jo sempre dic que és una pregunta equivocada. Que per saber què feia la seguidosa, la primera pregunta que hem de fer és quin litoral hi ha. I quan tinguem clar quin litoral volem a Tarragona, al municipi,
aleshores ens sortirà de seguida que fer una semirosa. És a dir, hem d'obrir el mar. Hem de decidir. I com s'emprenen aquestes decisions? No tant en el què, sinó en el per què. És un tema de valors. En aquell aspecte que us llegia del Toni Puig és com volem viure. Com ens imaginem, quina ciutat ens imaginem. I per molt urbana que sigui el miracle, forma part del nostre litoral. Jo, si em permets, és una fona, però gràcies per fer-ho. El tema d'associar la paraula urbana a l'artificialitat, penso que és un error. Vull dir, per què ha de ser urbà equivalent a formigó, a estructura antròpica? Vull dir, pot ser igual d'urbana, ser natural, o el més amable, el més natural possible. No? Les coses, vull dir, ara tornant, és que us compro molta part del discurs, estem parlant, la xerrada anava al miracle, però... I tenim això, que és fruit de les circumstàncies i del moment. Potser en aquell moment, no? El vehicle tenia la importància que tenia i oferir, no? 200 places d'aparcament era la panacea. Però estem en un altre moment i unes altres circumstàncies. Jo reflexionaria per parlar de l'editorial de Tarragona. Vull dir, Tarragona, des que es va anexionar a Tamarit, comença el recorreria. Vull dir, a tocar les primeres cases del Tafulla. I de les circumstàncies, no? Tenim un litoral que per les circumstàncies, torno a dir, no per mèrit de res, no? Perquè les coses han anat com han anat, tenim un litoral que és un privilegi. Vull dir, si no hi hagués algun de la Marquesa i el nostre de la Marquesa, Cotrogallo havia cantat, no? Si Fetsa en el seu moment no hagués comprat el vinyet, tot el que hi ha entre l'Altafulla i el castell de Tamarit, per fer-hi una central que definitivament va acabar Cubelles, no? Però podria haver acabat l'Altafulla i tindria una central tèrmica allà, i amb desús, no? Perquè avui en dia cremar carbó per produir electricitat doncs no està massa ben vist, però doncs va comprar Cubelles, va comprar el vinyet, i per circumstàncies, torno a dir, desconec, no? Però per les vicissituds del moment van acabar construint la Cubelles i no l'Altafulla a Tarragona. Vull dir, però el fet és que allà hi ha 10 hectàrees que acaba de comprar l'Incasol de l'Ignol Verge. És que som uns privilegiats. Hi ha els càmpings, doncs que podríem obrir una altra debat sobre els càmpings, però tenim una sèrie de morrots, tenim una platja llarga que no té un passeig marítim, tot i que el projecte del passeig marítim en el seu moment ha estat sobre la taula, però per circumstàncies no s'ha materialitzat. Però el fet és que avui, a 14 de desembre de 2021, tenim un litoral que és un privilegi. Vull dir, i que hauríem de posar en valor. Sí, és molt millorable. Hi ha algú que m'ho fa, jo també ho faria sobre moltes coses. No? Però quin litoral volem a Tarragona? Vull dir... I permetem, no? El tall d'això que era una mica cap on volia anar. Penseu que, per exemple, la recuperació del miracle en les primeres condicions que ja estem parlant aquí podria esdevenir un símbol per la ciutat i per projectar la ciutat a fora. És a dir, una ciutat que canvia fora, s'envia amb les avantguardes europees que estan fent canvis d'aquest tipus. Ja acabo perquè el sou queda en el moment. L'anècdota és que fa una setmana a mi em va arribar per una xarxa social una foto de l'abans i el després a Oslo, d'una zona, primera línia de la costa, en què hi havia una... Sí, la teníem aquí. Una via de gran capacitat, que potser estava envoltant 7-8 carrils de trànsit. I aquesta gent s'ho ha cregut i ha desaparegut. Vull dir, ara ja costa, vull dir, costa i una enorme part. I vull dir, aquí estem parlant de desmuntar un aparcament, amb poca gràcia, no? Però és que ja s'ha encarregat una via de gran capacitat de... Ho dic de memòria, però en 7-8 carrils. No ho ha fet i... No faries els carrers del Cera i els túnels del costat del Cera. I treu un pit per això. Doncs vull dir, ostres, una ciutat mediterrània
I amb la teva com el que he dit abans, vull dir, les Olimpíades de Barcelona van tenir la repercussió que van tenir, però jo em quedo amb la repercussió que van tenir pels barceloní, no? El Covid se'n va anar amb el seu vaixell volador i aquestes coses, el que va quedar doncs van ser unes rondes que avui en dia ja no tenen el sentit que tenien, però van permetre que la mobilitat a Barcelona hi hagués un abans i un després i, sobretot, l'obertura de la ciutat del mar, no? Doncs... Estàs insinuant que el lloc del Mediterrani no va transformar la ciutat. Això ho ha dit el Rafael, però... Segur, pots parlar? No, jo volia dir que el fet de canviar les coses, de canviar la platja de Miracle, de renaturalitzar, és realment que nosaltres volem, que la ciutadania vulgui, que els que estan a l'Ajuntament també vulguin, tot es pot fer al final. Sí que sabem que hi ha tràmits, que hi ha, bueno, que necessitem diners i tot, però igual que si fan un tipus de projecte s'ha de fer un altre. Tenim també un nou pla d'integració, de protecció, recuperació, ordenació de tot el litoral i s'està protegint el sistema donar i redonar. Volem un litoral diferent, volem renaturalitzar. Llavors això està dins d'aquest projecte. Se pot canviar, doncs se pot demanar, doncs ara tenim els fons Next Generations famosos, doncs per què no demanar fons per fer això? Jo crec que sí que podem fer. Quan abans has dit que jo soc coach, no? Estic amb el tema coach i jo sempre els dic a tothom, si voleu fer alguna cosa, podreu continuar i si voleu aquest objectiu i aneu per ell, per què no? Som molts que volem, la ciutadania ho està demanant, volem renaturalitzar, per què no anar? Estava parlant abans de Costum i quan us han dit aquí que han fet, no? Que havíem fet algunes valoracions i que costava menys, al final demanar per fer aprofitar una estructura que està malament perquè l'hem de continuar utilitzant, més val que la retirem i fem-ho bé les coses, fem-les bé però fem-les bé. I renaturalitzar i tenir aquest lloc per gaudir tots, ja sigui d'esbarjos, d'esport, de caminar, de cultura que tenim allí, de simbòlic, tot això, d'ecologia, doncs anem, fem-ho. Si s'hem de posar entre tots, posem-hi, o sigui, ens posem, però jo crec que si se té gana, es pot fer. M'agrada molt aquest sentit positiu i optimista, perquè una mica la por ens fa paralitzar, allò que diuen ara les paraules que es posen de la distopia, que tot tan malament ja no podem fer res. Doncs, bueno, ara heu pintat uns escenaris que aquí, per circumstàncies, i també per gent que ha posat el coll, com molts dels que esteu aquí, doncs Tarragona estem en una situació comparada amb altres ciutats privilegiada. Llavors, dius, si això pot esdevenir un símbol, home, evidentment, aquest lloc tan central, realment que sigui urbà, sense ja definir-ho, però tan lloc, realment pot marcar un tret de sortida a un símbol d'un projecte de ciutat que penso que fa molts anys que l'estem buscant i no l'acabem de trobar. Moltes vegades parlen del Museu de la Tabacalera, el tal, hi ha senyals i idees interessants, com tot aquest tema d'apostar per la bicicleta, la zona 30, crec que són coses positives que van en la direcció, però és possible que una excusa d'això generi tot un moviment. I aquest moviment, diem, clar, que el Climàtic Tarragona, no, és que aquest moviment ja hi és. Si el moviment de les ciutats de la transició, Transition Towns, és un moviment que cada vegada està més extès a tot arreu. Vol dir que el canvi de paradigma, en el moment que ja no podem utilitzar aquest recurs, aquest recurs de les energies fòssils, que tant energia amb un preu relativament barat, tot aquest any que fa més molt desenvolupament, però aquest sistema ha patat i hem de canviar sí o sí. Llavors, tot un moviment que està analitzant totes aquestes aquests canvis que hem de fer, i explicava molt bé el Rafael, explicava molt bé el Rogelio, forçadament, o no volem, els haurem de fer. Llavors, la idea és reconvertir-los en aquest projecte de ciutat que tant anava, no? Obrim Tarragona, també. Fem el projecte, també, no? És que hi ha un moment que es diu les ciutats en transició, que és un moment mundial, ens hi apuntem. Després, tota la sensibilitat que cada vegada més persones tenim, que, bueno, és que veure les tempades de l'altre dia, veure el temporal Glòria, veure com està el Delta, l'estimat Delta, no? O sigui, això posa els pèls de punta. Però aquestes adversitats també uneixen a la gent. I aquest tema de la crisi climàtica, jo penso que realment és una aposta claríssima que Tarragona ha començat a fer
i té una base molt bona, inclús la situació en el corredor mediterrani, és que hi ha molts factors, no, segurament els explicarà molt més el Rafael, que és geògraf, però doncs som-hi, no? Jo doncs penso que aquí s'estan dient moltes coses que van tot a canvi de línia. Aquest mateix moviment vol dir, no anem a fer coses de rics, els grans equipaments, el gran corredor de congressos, el gran aparcament de Jaume I, no, anem a fer coses petites, anem a recollir, anem a fer, comencem ja. Llavors, quan deies que abans amb en Rogelio hi ha una cosa ja per ser una mica polèmic, que no estava massa d'acord, no? I escolta, independentment que es posi o no es posi la plataforma, això ha de ser un projecte molt repensat, amb concursos i tal, jo diria no, ara hi ha un projecte de 800.000 euros que es fa o no es fa. I estem aquí per fer aquella pressió ciutadana o debat de les conclusions que traiem, que sembla que estan bastant clares, i nosaltres diem, pensem que no s'ha de fer, perquè és l'oportunitat, amb la qual cosa, marcant camí, és allò de fem, pensa localment, no? O sigui, pensa localment, perdó, però actuem localment. Doncs ara això, pensem que seria un error, que estan 800.000 euros, una cosa que jo, un amic meu que està aquí, que aprecio molt, que ha donat més detalls, però d'una manera molt col·loquial, després d'haver-nos pres un gintònic, van dir, què opines d'això? Jo crec que és una merda. I que una merda, si la remenes amb un bastó, segueix fent pudor. Vull dir, jo, que al contrari del que diu la cançó. I penso que per molt que s'intenti arreglar, conec el projecte i l'enginyer que l'ha fet, que és molt bo. És un tio amb sensibilitat, tenim molts professionals aquí a l'Ajuntament, torno a valorar el que tenim, i crec que és un projecte molt bo. Si s'hagués de fer, està molt bé el projecte que fan. Però bueno, el tema és que pensem que segurament no s'ha de fer. I hi ha solucions molt més quirúrgiques per donar aquesta permeabilitat al mar, per agafar, doncs, per exemple, doncs, la zona del Golf Mediterrani, sota el passatge Brian, el Pont d'Armes, hi ha dos o tres llocs estratègics, com dèiem, tres o quatre passarel·les, ja tindríem aquesta permeabilitat. A molts llocs d'Europa no soterren perquè soterrar és caríssim. A molts llocs com Amsterdam o com París o com Berlín s'arriben a superfície. Hi ha solucions que són una meravella, però és que estan pensades, no? Bé, jo no parlo de tant de coll, si no... Jo volia agafar el punt de... perquè crec que el Saúl l'ha posat al govern i és un... Amb carinyo, que no era... No. Una idea que és força interessant, que és aquesta del projecte exemplaritzat. Diguéssim, precisament, la transformació de la platja del Miracle. Ja no parlem d'estar de cadàver, ja està clar que allò ha de marxar. Però la transformació de la platja del Miracle amb aquestes, diguéssim, millorar l'accessibilitat, naturalitzant l'espai, incorporant els morros del Turquín com un parc, diguéssim, més urbà, a diferència d'altres que poden estar més lluny. Jo crec que és un projecte que són dels pocs que tenen una proporció de cost-benefici tan interessant com és. No és un projecte car, com s'ha dit aquí, i el benefici de poder tenir aquest inici d'obrir la ciutat del mar, i aquí és on la força de demostrar, realment podria ser el principi d'una sèrie d'actuacions que, més quirúrgiques, amb un cos modest, com tindria aquesta actuació, doncs podria donar realment una volta al que és la imatge de la ciutat i al que suposa, i ser un element que normalment no es té en compte quan es calcula, diguéssim, o com es mira quina és la rentabilitat de les inversions, que són aquestes externalitats, el que suposa una actuació que permeti recuperar la platja del Miracle en temes de millorar l'apreciació que el ciutadà té de la seva ciutat, millorar les condicions de salut, millorar la condició d'esbarjo i de disfrutar i poder gaudir de la platja. Tots aquests són elements molt valuosos que normalment no entren quan es calcula quant costa fer això, quin benefici obtindré. Però, precisament, aquest projecte té aquestes condicions, o aquesta actuació, no diguem el projecte, ja pareu com vulgueu, però aquesta actuació que permeti la recuperació d'aquesta platja per fer-la integrar dintre del que sigui l'entorn accessible del ciutadà de Tarragona, té uns retorns molt, molt interessants per el que suposa de despesa econòmica en aquest tema. Jo crec que tu has encertat una mica amb aquesta idea de promoure projectes que tinguin aquesta qualitat de que sense ser tremendament costosos suposin un canvi de paradigma, un canvi de la manera amb la que es veu la ciutat i el tema. Jo vull felicitar perquè m'hi veuen tot, potser també. Si em permeteu, a part
la deslocalització, l'espai que veurem a la platja de Mirac, que no tindrem el Montejo, estem parlant també molt de nosaltres, però en l'emergència climàtica sabem que cada any està creixent el nivell del mar i que tindrà un espai renaturalitzat que evita moltes inundacions, i això també s'ha de tindre en compte. I al fil del que deies, jo crec que hi ha un altre element fonamental. Bueno, jo sempre he d'anar a jugar amb escala. I el tema del miracle, jo sempre ho digo una mica en un context més ampli, en el context temporal i espaial. I davant de l'emergència climàtica, tots els experts diuen que hem d'intentar mitigar-la tot el que puguem, perquè la que ve era dècima, passant d'una manera o una altra, i sobretot adaptar-nos. Jo crec que el projecte que esteu plantejant té la virtut d'alinear-se, i això és molt important, no? A vegades és més important l'alineació, no? que no et surti tot exactament com pensava, no? Sinó no? Quin rumb traces. Doncs està alineat amb les estratègies d'adaptació. Ara que fonamentalment ens hem d'adaptar. I el bo de tot això és que podem aconseguir ciutats molt més agradables per viure. Però fixeu-vos que durant molt de temps, en aquesta fase de desarrollisme, no? que vam passar, el que eren les nostres perifèries, les hem pràcticament menystingut. No? Han sigut territoris desorganitzats, despersonalitzats, una mena de frontera, quan tu volies passar bé, amb el cotxe marxaves la ciutat. No? Hem viscut una mena, no? com d'illes, com de bombolles. Aquí a Tarragona s'han anat canviant coses. Tot el projecte dels camins de l'Anella Verda, per exemple, ara amb la pandèmia hem vist el valor que tenia. Però fixem-nos, no? Només una dada. Aquest últim pont van marxar de Barcelona prop de 500.000 de vehicles. Vosaltres penseu això sostenible amb les condicions de les que ens estan explicant? No ho és. No ho podrem seguir, no ho podrem seguir fent. El turisme massiu i de culte d'allò i tal que fem haurà de canviar. Vol dir que no farem turisme? No, no necessàriament. Però segurament viatjarem menys, viatjarem més a prop i quan viatgem més lluny serà per més dies. Però vol dir que molts caps de setmana estarem aquí. I què passa? Som una generació que ha sortit fora. Totes les altres generacions estaven aquí. Vull dir que això és molt nou. Què vol dir que si tens la ciutat no pots passar molt cap de setmana? Okay. I per tant, tindre entorns agradables, entorns que ens facin estar bé, clar, incidirà en la qualitat de vida de la cultura. No? En uns moments en què haurem d'aprendre a viure molt menys. Però és una amiga que quan parlo de creixement sempre em corregeix i perquè diu no hem de fer servir la paraula. Bueno, potser sí, potser no, però ella sempre parla de que el creixement és econòmic i material. Però a nivell personal jo crec que podem aconseguir societats molt més felices. Menys agobiades per les preses, etc. I permeteu que aquesta legislació, no? Però per mi una de les grans virtuts del que vosaltres heu plantejat és que està alineat amb el futur, amb el que ens estan explicant els experts de com anirà el futur, amb les adaptacions que hem de fer, van a l'Índia. I aquesta ciutat ha fet moltes coses sense reflexionar. Estaria bé, no? Doncs, les que hem comentat abans, però no fa tants dies vam fer una autopista travessant un barri. Clar, va molt bé per arribar més al prop, però hem dit que no, és la manera de viure al barri que a la ciutat. És a dir, tenim moltes coses que hem fet a partir dels valors que teníem en aquell moment, però les coses van molt de pressa i no sé què passa de pensar una mica més en el que fem. I personalment el que heu dit de no seguir invertint en una cosa que sabem que no funciona, que és un tema de prudència enorme. I si us sembla bé, obriríem les quatre paraules per a vosaltres, quan feu una pregunta que li voleu fer, sobre el tema o un comentari, tenim 15 minuts. Em dic Janine, que el govern de Lió està també al règim d'Aca, a més de 7 anys, en la platja del 60. Vull dir que veig molt bé aquest projecte, sobretot
no està a prop de tenir una campanya electoral? Però el que m'has dit del pressupost, que no és, no tenim. El que he dit és que els 800.000 euros que vam lligar la inversió per habilitar, posar al dia una estructura, doncs que sembla que no... Una mica el tema és... I és ser molt materialista, eh? Perquè efectivament, i ho he dit a tot el que diu, al voltant d'això hi ha molts intangibles que també s'haurien de posar sobre la taula en un estudi de cost-benefici, no tot és... Ja, però vull dir que si hi ha un pressupost... Sí, el que s'havia parlat és que desmuntar pot demoldre, que és la paraula que comença... M'agradaria anar eliminant, no? Perquè demoldre implica el que implica, doncs, i sobretot implica més cost, feia inviable, val? O això era el debat, quan es va començar a posar sobre la taula, és que era inviable desmuntar-ho, perquè els costos eren inassumibles. Doncs, hem parlat amb empreses que es dediquen a fer desmuntatges, demolicions, hem fet estimacions, no? Perquè al final les coses són el que són, allà hi ha els metres que hi ha d'estructura i es necessiten les hores que es necessiten de grua i les hores que es necessiten de... Doncs, amb una forquilla molt àmplia, molt, molt àmplia, vull dir, tenim estimacions per baix i per dalt, en cap cas superen els 400.000 euros, que és la meitat del que costaria la inversió per posar-ho al dia. Vull dir que... Si em permet un moment, que ha sigut una... me n'he obligat d'explicar-ho al començament. Probablement estem aquí precisament perquè l'Ajuntament, davant de tindre tot aquest espai durant 8 anys tancat, s'ha plantejat què fer i una de les opcions que ha considerat i ha elaborat un projecte que per segur que no em pot explicar ha sigut com arreglar-ho mínimament perquè jo no estigui tancat. I aquest és el projecte que el Joan diu que m'agradaria... Jo no l'he vist, eh? Llegi premsa. I en premsa estaria 200.000 euros. I arrel d'aquesta notícia és quan s'origina aquesta corrent d'opinió de dir, home, per censo, no? Si val la pena invertir aquests diners en una cosa en la que no creiem. I la gent de Costa Daurada ha organitzat aquest debat precisament per dir, abans de tirar endavant un projecte per arreglar el que considerem que no hauria de fer, doncs per fer-ho. I aleshores ells que han començat a fer aquests números, hi ha solucions com perquè amb aquests 800.000 euros, amb menys d'aquests 800.000 euros, poder-ho arribar a desmuntar. Jo personalment considero que només que entrés la llum, potser perquè sóc fotògraf també, però ja canviaria molt bé. Conec el projecte, m'ha ensenyat un cop, i us he de dir que és un projecte que està molt ben fet. Si el que fa és l'actual estructura que té problemes de seguretat perquè hi ha despeses que sobresurten, la gent pot ensopegar fa un temps, em sembla que va passar alguna cosa, llavors ho va presentar, no? El projecte ja està francament bé, té unes pèrgoles, té tota una sèrie de cultius amb plantes mediterrànies, o sigui, des de dalt és fantàstic, per un xiringuito, per el que... No, vull dir, com a projecte, si el debat que sortís dels conclusions que allò s'ha de mantenir, el projecte que tenen ara els fets de l'Ajuntament, a mi personalment, suposo que tot és millorable, però jo ho vaig veure que a mi m'agrada molt. El tema és si s'ha de fer. I l'altra cosa és si es pot o es pot desmuntar, jo no ho sé. Perquè aquesta anàlisi nosaltres hem preguntat tal, però s'ha de fer un estudi bastant més exhaustiu. I l'altra cosa, quan comença el document del Rafael, l'altra cosa, jo portava uns dibuixos que us vull ensenyar, perquè al final, doncs, el que dèiem, no? Fem alguna cosa, no? Allò són vigues pont, són unes peces, unes plaques que van de veia a viga. Treiem aquestes plaques, i fèiem uns parlis, traiem cotxes. O sigui, es podia fer com una solució mixta i més endavant l'acabem de desmuntar o fem el que sigui, però de moment actuar, no? Portant llum cap a baix i traiem cotxes per actualitzar, no? O sigui, aquella idea que està dalt, doncs portar-lo a baix i tindre la llum. Però bé, això, realment, no som nosaltres qui ho hem de dir, però hi ha solucions també intermitges. No, és que això és impossible, bueno, és impossible. A mi m'emprenya molt quan algú diu que és impossible, eh? Perquè, o sigui, moltes vegades la fa la gent
que no s'ho pensa que les coses són impossibles, si no, no, no faríem res. Jo penso que solucions hi ha moltes. Abans de dir que havíeu buscat algú que potser podria tenir una missió diferent o una alternativa, bueno, avui s'ha jubilat en Jordi Alfred, segurament, l'enginyer de mostres de tota la vida d'aquí, que a més és un expert en adaptació al canvi climàtic. I de fet, curiosament, tot i que està molt dedicat en molts llocs, abans que s'ha entrat en Delta de l'Ebre, al Delta de l'Ebre, el tenen creuat perquè va ser els visionaris que va veure que l'única estratègia possible era la retirada de l'alt. I tot i que t'estàs dient aquest discurs, mateixes gens sobre aquestes dilemes continuen allà amb la idea de que no se pode perdre ni un metro de litoral i tal, cosa que és absolutament incert, no? Estic molt en la línia del que deies tu. Tenen una situació, bueno, ja a més ens podria dir quants anys li queden a la presa. Perquè és que clar, és que estem parlant d'unes coses que em fa molta gràcia. Quan dius que és model de litoral, volem quants anys hi queden a la Romana, quants anys hi queden a la platja de l'Ebre, quanta superfície de sorra tindrem d'aquí 25 anys. Això està més o menys calculat, eh? Vull dir que... Per la premsa de dir que no la trobo jo no vull passar els meus propers 25 anys no, però per això estic dient que la pesca no al revés, que cal solucions molt. No podem estar, tampoc podem estar a Rogelio si estic anys pensant que farem amb el llac, no? Sinó que cal ser amb solucions superambicioses de retirar les estructures de la línia de presa, si és que volem mantenir les i si no les volem, escolta, l'escollirà i pescarem tots amb canya i ja està, cap problema. Però que sí que és cert que tenen solucions molt contundents de desmuntada d'aquesta i de moltes altres estructures i de molts límits i de moltes coses que hi havia que hi ha de línia litoral baixa com a mínim de la ciutat de Tarragona. També abans de sortir del passeig marítim de la presa d'Arga, sembla que hi ha molta pilota, però això fa 10 anys o 15 anys i continuem tenint la presa d'Arga fet un pas. I aquell projecte, amb els seus encerts i errors, solucionava alguns dels problemes que té la platja d'Ebre, com per exemple la invasió de domini públic marítim o terrestre per càmpings, infraestructures de tipus, tal, que, mira, encara continuen, hem guanyat. Llavors, si plantegem aquestes coses, sobretot, i molt més enllà de plantejaments de quin és el nostre paper davant de la crisi climàtica, de l'emergència de biodiversitat, perquè els experts no haurien de parlar molt, perquè justament en aquesta ciutat no en tenim ni idea. No hi ha pràcticament professionals, no hi ha a la facultat de l'UERB, no s'ha estudiat el de biodiversitat, no sabem pràcticament res, però el tema és que hi ha una emergència que és real, és que es queden amb superfícies de platges, no excepte la de l'alçada, per qüestions concretes, la resta de nostres platges estan en repressió i en una repressió accelerada. I no només en repressió, sinó en desequilibris de perfil. La platja llarga és una platja que cada vegada més es descompensa en temporals i queden clots i són més perilloses, seran platges més perilloses de l'any. No només és la superfície de sorra, sinó els seus perfils. Llavors cal plantejar mesures, aquesta com moltes altres, per desmuntar i retirar-los. I el problema és que tenim una línia de ferrocarril de moltes d'aquestes platges que no es permet retirar l'aigua. Tenim un marge molt petit. Llavors, potser jo el projecte, l'inició d'aquesta avui, per la primera vegada, en aquest moment que em sembla molt bé, en podria ser una altra manera, però que és un tema que hem de tenir present. Tenim un litoral molt, com has dit, per molts motius, amb molts valors, però que precisament la seva part baixa, has obert un meló que té moltes derivades, eh? Vull dir, un dels problemes, a part del canvi climàtic, la part d'aigua, de pastils, de platges, és que, per exemple, el riu Gaià, durant 35 anys, no ha portat sediments, vull dir, els sediments d'algun lloc venen. Un altre problema, i ara no és atribuït a l'Estat, sinó el nostre govern, el nostre govern és el que ha fet els ports esportius. Hi ha una llei catalana de ports que diu que cada vegada que es construeix un port esportiu s'ha de preveure un mecanisme de bypass de sorra. No hi ha ni un port a Catalunya que tingui un bypass de sorra. Llavors, si te'n vas a la Torre d'Embarra, a la platja de la Paella, i et vols banyar a llevant d'hora, perquè quan arribis a l'aigua ja serà al migdia. Tenim una platja que fa 300 metres d'amplada.
Per què? Doncs perquè la dinàmica litoral en aquest país és nord-sud. Al llarg de tot l'any hi ha sorra que va del nord cap al sud. El Maresme s'està quedant sense sorra i va tirant avall. Llavors hi ha una altra dinàmica, que és transversal, que és estacional. A l'hivern les platges tenen regressió i a l'estiu, naturalment, vull dir, naturalment no es pot mantenir perquè no hi ha l'aportació del nord, però si anem a la platja llarga, avui que anem a la platja llarga al mes d'abril, i a la platja llarga no es fan aportacions de sorra, veurem que l'amplada de la platja no té res a veure. Al mes de desembre i al mes de juny, la pròpia dinàmica de la platja. Però insisteixo, vull dir, és un meló que té mil derivades, des del riu Gaià, que ho conec bastant, no? Fins l'ú del port, i el port només cal anar a Torremar, al passeig marítim, i mirar quina platja hi ha. A vegades no saps si estàs al Sàhara o si estàs a la platja de la Paella. Jo no confio també, i acabo, que en aquest tipus de debats moltes vegades ens trobem gent que més o menys té un pensament de la línia, reflexionar, amb certes dades, però clar, hem de ser conscients també de la societat que tenim. I el tema de la mobilitat del vehicle per l'accessibilitat de les platges és un tema molt senzill, perquè molta gent no té opcions per com viu i de quina manera viu en aquest moment d'arribar a les platges de la ciutat d'una altra manera. Vale? O opcions complicades que s'haurien de fer. Perquè quan nosaltres vivim a la centre, i vivim a llocs de la gent a base, etc. I dic per a la societat, perquè un regidor d'un altre municipi del Baix Penedès s'estan fent actuacions que els veu com a negre i que tots estan els quadrets, per la generació de llumes, per tot el qual, l'altre dia va tenir un escratx davant de casa seva, ¿vale? De gent, amb un dia, havia una manera molt divertida que deia que jo pago mis impuestos en Chorritejo o no. ¿Vale? I aquest és una miqueta, o sigui, que hi ha tot una derivada tan important només de comunicació, tens raó amb tot el que dius, perquè bueno, hi ha un nivell de conscienciació de tot, tenim tants de problemes de cara a l'emergència climàtica i a tot, que pal·liar i que canviar moltes mentalitats i de créixer, en definitiva, i canviar formes de consum, que clar, teníem un debat, però grandiós no, no està bueno. I pel tema de les platges, que realment doncs cada vegada hi ha més sorra, que potser ens quedem sense platges per tot, doncs sí, però per això hem de començar amb petites actuacions o grans actuacions, com deies tu, i una d'aquestes és la que estem avui aquí. I de fet, el que proposem des de SOS Costa Daurada creiem que va molt en aquest sentit, no creiem, sabem que va molt en aquest sentit d'emergència climàtica també, i de respecte a la natura i a les persones, i per tant és el que demanem i que ho hem fet a l'Ajuntament, en aquest cas, que són les que han de fer les coses. I no és que no estiguem d'acord amb el projecte, perquè ja hem dit que el projecte ens agrada, però no dalt, a baix, sense no ho fer. M'agraden molt els comentaris, perquè normalment no ens llegim els comentaris, i tots els comentaris que tenim de les firmes, i els tinc aquí, un darrere l'altre diu: vinga endavant, gràcies, volem natura, volem una ciutat verda, volem la petita platja, no volem... I tots, de veritat, clar, si signen és que ho volen, ja ho sé, però realment els comentaris són de recolzament en aquesta idea i per tant, doncs, si els que no hagi signat, si voleu, doncs, podeu anar a Change.org i realment ho fem només perquè fem entre totes i tots una major pressió perquè ens escoltin, que bueno, jo sé que ens estan escoltant ara. Vale? Gràcies. Bueno, jo us volia fer una reflexió molt simple. M'ha explicat una cosa que en sap moltíssim més que jo, però em va fer pensar molt. Normalment els connectors, que estem parlant amb connectors ecològics per llocs on passen les espècies, els éssers vius, parlem de plantes, parlem d'animals, parlem de la Poseidònia, parlem de qualsevol ésser viu. La característica és que alguns connectors que són bons per les espècies, com són els camions i els cotxes, doncs per les autovies, són molt dolents per altres. O sigui, si fas talls com estem fent al territori, la A7, la P7, la tal, doncs aquell esquirol que abans tenia
un 10% de possibilitat de passar és que ja no en té pràcticament cap, ja no pot passar d'un lloc a l'altre sense perdre la vida, no? I tots aquests connectors, molt vinculats amb el que tu comentaves, a la crisi, que no sé si és tan important, però jo sospito que sí, de la biodiversitat, doncs hem de pensar que aquests connectors de les espècies són fonamentals. O sigui, hem de pensar, no som aquesta visió antropocèntrica de l'home per al centre de l'univers i tal, perquè ja hem vist que ens n'anem a les roques, mai millor dit, no? Bueno, jo agrair a tothom que hagi vingut. Em feia una mica de por que això no fos una postura molt monolítica, no? Perquè doncs, quatre ponents i un moderador, que es va un ponent més, i molt interessant el que ha portat, no? Però en qualsevol cas, bastant alineades les postures. Però em sembla que hem filosofat bastant, no? Més enllà del miracle del Mamadreto, doncs, trobo que ha estat molt enriquidor, no? Ja he sentit coses que no m'havia plantejat i m'he pogut ensenyar ja, no? M'he dit que trencant el mit aquell de la platja urbana, no? I sí que és una platja urbana i ho serà sempre perquè és a la URBS, és a Tarragona, però em molesta molt el fet de que és que és una platja urbana, no? Vull dir, ja no és irrecuperable i ja no té cap sentit plantejar-se res perquè és una platja urbana, no? M'ha semblat que tots coincidíem, que això no ha de ser pejoratiu ni ha de ser un angle per fer el que li convé a la platja, no? I ja està molt bé. Com a conclusió, que està molt correcte. Jo crec que és una llàstima que realment no hi ha hagut el debat que hauria de ser, però és que no és únicament els ponents, jo crec que en el públic tampoc hi ha debat. Tothom està d'acord, aquí és allò. Jo voldria acabar una mica amb una anècdota que feia el Tou d'un tècnic de patrimoni de la Generalitat, que ha estat Jaume Costa, amb el que hem tingut moltes baralles, però que li reconec que tenia a vegades encerts molt important, i que ens porta això a la reflexió realment de què és el que ha de ser aquest litoral i específicament amb el tema del miracle que parlem. Ell feia aquesta reflexió en referència a Savinosa, però jo crec que és perfectament aplicable a la plataforma o al nou reto d'aquí del miracle. Ell deia, escoltes, que el que ens hem de pensar és que si allò no estigués allà, el deixaríem fer. I a mi em va sobtar perquè era un moment en què estàvem discutint si Savinosa s'ha de conservar, no s'ha de conservar, si té un valor arquitectònic, si no té un valor com urbanístic. I si no estigués allà, es deixaria fer això ara. Jo crec que això es dona la resposta a moltes acusacions que tenim a la costa en aquest tema. Molt bé. Hem començat l'acte amb el Toni Puig, us he llegit un fragment i sembla que hi hagi una altra més cura per acabar. Diu, el va escriure en castellà, us el llegeix en castellà, diu, olvidaros de los grandes equipamientos majestáticos de firma, impulsados para la gloria eterna de partidos y políticos, imposibles de sostener por su carísimo coste y escaso servicio a los ciudadanos, transformarlos en jardines, en amables hibernáculos donde encontrarnos, relacionarnos, mezclarnos y mestizarnos. Somos las ideas que priorizamos. Muchísimas gracias a todos.